Hola, què tal? Soc el Dani i això és Fent el Suec. Ja és dilluns 12 de gener de 2026 i dic que ja és perquè ha passat ja la mitjanit i són 2:15. Sí, una miqueta tard i portem el Rico a passejar. Amb aquesta nit freda estem a 5 graus sota zero i fa uns moments ha fet bastant de vent i tenim tot nevat perquè a partir de l'1 de gener va començar a nevar i s'ha anat acumulant doncs uns més o menys 50, 60, 70 centímetres de neu i com que ha fet bastant de fred doncs continua la neu aquí i suposo que seguirà, crec com a molt poc, jo diria una setmana més. Això sí, perquè es preveuen que pugin una miqueta les temperatures, però crec que no pujaran tant com perquè es desglaci tota la neu acumulada. Hem tingut temperatures de menys 10 graus, temperatures normals, podríem dir, d'hivern aquí a Suècia. I bé, doncs passant el fred i ja doncs els dies s'estan fent més llargs. Abans de seguir, voldria desitjar-te un bon any, perquè he passat ja uns quants dies després de l'últim capítol que vaig gravar. I només és un capítol curtet, d'una miqueta d'informació que t'estic donant ara, aquí d'hivern. El dia de Reis és festiu a Suècia, com a Catalunya. I el 26, com l'estat espanyol també, el dia de Reis és festiu. El que és festiu també és el dia 26 de desembre, Sant Esteve. Aquí no celebren el Sant Esteve, però és també festiu. I com que el Nadal comença el 24, doncs tenim 24, 25 i 26, són 3 dies de festius que tenim aquí a Suècia. L'1 de gener també és festiu. El 31, doncs es passa el 31 de desembre al Cap d'Any. Aquí no fan el raïm. Aquí el que fan és llançar coets com si no hi hagués un demà. Es tornen totalment bojos, molt bojos amb el tema de coets i molt guarros també, perquè després aquestes fonts de foc doncs no les recullen i el dia següent és una miqueta fastigós. I el dia 1, ja dic, el dia 1 de gener va començar a nevar i ja dic que tenim altituds, dic, uns quants centímetres allà en llocs que cobreix el Rico. Mira, per exemple, estem en un lloc que segurament cobrirà el Rico. Rico, come here, come. Com que ha fet fred, doncs la neu està una miqueta glaçada. Ah, sí, no s'enfonsa. El Rico no s'enfonsa. No t'enfonses. Va, vine cap aquí. Pensava que t'enfonsaries, però no. Ai, quina pena. Que dolent que soc, no? No, li encanta al Rico, li encanta la neu, li encanta córrer per la neu i disfruta moltíssim. El fred no li fa por. Com a mi tampoc. I també voldria comentar-te doncs, que porto ja unes setmanes fent música. Estic utilitzant una tecnologia d'intel·ligència artificial que m'està ajudant a fer els arranjaments. O sigui, jo tinc la música és meva, ja la tinc tocada a piano o la tinc en diversos instruments, en diverses pistes. Jo el que li faig, li envio la pista a la intel·ligència artificial i li dic, doncs, d'aquesta cançó fes-me uns arranjaments d'aquest estil, d'aquesta cançó, d'aquest piano, o inclús d'un tarareig, que també tinc moltes melodies gravades amb el telèfon, doncs jo fer la melodia amb la boca i em va molt bé perquè això li envio a la IA i la IA em fa la cançó a l'estil que jo vull. No ho fa 100% bé, moltes vegades doncs li he de demanar que ho faci com 20, 30, 40 vegades fins a que dongui amb el tema que jo vull. De tota manera, jo puc editar, és a dir, em separa per pistes i un cop separat per pistes, doncs el que vaig fent arranjaments com a mi m'agradaria que sonés la cançó que jo tinc al cap.
Aquestes cançons, dius, on les puc trobar? Doncs les pots trobar a tot arreu, perquè estan disponibles doncs, a Spotify, a Apple Music, a YouTube. A més, també si fas vídeos o crees contingut a xarxes socials, com per exemple, sembla TikTok, em sembla que estan a TikTok també, però el que sí que estic segur és que estan ara no em surt l'aplicació, perquè vegis que el poc que utilitzo les xarxes socials. Aviam, no en sortirà. Instagram, veus? També tens les cançons a Instagram, és a dir, si crees un vídeo i vols posar alguna cançó meva, busques el meu nom, Daniel Aragay, i trobaràs totes les cançons que de moment fins ara he publicat. Vaig publicant més o menys unes 2-3 cançons de setmana, perquè tinc moltes, i les vaig publicant de mica en mica. Tot i que suposo que d'aquí en els propers dies faré una petita pausa perquè he d'acabar un llibre. Vaig començar a escriure un llibre, el vaig acabar i ara el que em toca és corregir-lo. Hi ha coses que no... quan comences a escriure un llibre, una novel·la, doncs tens una cosa al cap, però a mesura que vas escrivint, aquesta idea es va transformant en una altra cosa i quan acabes el llibre, doncs, per exemple, posaré un detall que existent, que està al llibre. En principi, tot hauria de passar en 4 dies i passen 3. Doncs he de corregir-ho. O una cosa, o allargar-lo, perquè falta un dia, o en comptes del protagonista dir que té 4 dies lliures, ha de dir que té 3 dies lliures. Ja veurem. Però això requereix temps i clar, doncs no, el dia té 24 hores i li he de treure hores doncs, de fer música per acabar el llibre. Ja dic que tinc acabat el primer borrador i tinc ganes d'acabar-lo completament i ja posar-lo doncs, a les plataformes per vendre'l. Però la idea no és vendre el llibre, sinó la idea és, un cop acabat, fer un guió cinematogràfic perquè el meu desig d'aquesta novel·la és fer una pel·lícula. Aquest seria el meu gran desig. I per fer la pel·lícula doncs, necessito que primer la història ja estigui totalment acabada, però bé, amb totes les trames que estiguin acabades i que no hi hagi cap incongruència, que hi ha unes quantes ara. Això per una banda. I per l'altra banda, fer el guió cinematogràfic amb això. I l'hauria de fer, per anar bé, l'hauria de fer a part en castellà, si llegeixes la novel·la sabràs per què, però el més important és també fer-lo en tailandès, sí, perquè possiblement em resulti inclús més fàcil trobar una productora a Tailàndia que a Espanya o a Catalunya, per la història, de tot el que passa a la història. Però també això requereix temps, el dia té 24 hores, treballo, hi ha coses a casa, fa poc doncs, això que ens hem mudat a un altre apartament i hi ha moltes coses a fer. El Rico també l'he de portar al veterinari, segurament tindrà alguna cirurgia maxilofacial, hi ha doncs l'ullal que segurament se l'haurà d'extirpar. Clar, tot això és temps, però és una de les meves prioritats a curt i a mitjà termini que vull acabar. I doncs això, fins aquí aquest capítol una miqueta, doncs, això de coses de parròquia, no tant coses de Suècia, sinó coses del meu dia a dia. I en el proper capítol doncs, ja t'aniré explicant cosetes. De les temes que tinc pendents, per exemple, és el sistema sanitari suec, que m'agradaria comentar-te. Després hi haurà canvis a partir del mes d'abril sobre temes immobiliaris. Per exemple, hi ha requisits que ara són necessaris, no ho seran d'aquí ben poc. Després també he estat
bastant informat sobre els temes legals dels patinets elèctrics i tot, de noves lleis que es portaran a terme, que ja s'han portat a terme, però que hi ha lleis que no s'han aprovat i una miqueta d'impediments que he estat escoltant a varis podcasts, doncs també comentaré de com estan aquí les lleis en aquest aspecte. En principi no són tan limitants. I doncs bé, fins aquí, com he dit, fins al capítol d'avui. Moltíssimes gràcies per seguir escoltant-me en aquest podcast, que el gravo quan puc, i una forta abraçada. Ens escoltem ben aviat. Adéu.